L'activitat que hem plantejat avui estava inspirada en uns vídeos que consistien en pensar com seria el món o com seria un país si només tingués 100 habitants. Preteníem simplificar la població de Catalunya si només fossin 100 habitants. Hem partit aquí de dades del IDESCAT i doncs treballarem ara amb aquestes dues dades. No només les dades en l'actualitat i en 1900, sinó posar en nombres aquesta en perspectiva. Com creieu que podríem representar la distribució de la població de Catalunya en l'actualitat amb un mapa i cubets encaixables? A veure, posem els nombres en perspectiva, perquè si no els posem en perspectiva no entenem què són els nombres. De vegades els nombres són o molt grans o molt petits i si no els comparem amb altres coses que són més properes a nosaltres, no els entenem bé. Hi ha hagut com una traslladació de població de totes les províncies a Barcelona. Més enllà de les matemàtiques que hi ha involucrades en aquesta activitat, també tenim una excusa per parlar de qüestions més de ciències socials, com per exemple com ha canviat la distribució i quines raons hi ha per aquests canvis, no? Perquè, per exemple, a Lleida, que era una província que tenia gairebé la mateixa població que Girona i Tarragona, ara està en comparació gairebé despoblada. Una de les coses que hem observat mentre fèiem aquesta activitat és que els mestres tendien a utilitzar molt ràpidament la regla de 3 i això ens ha donat oportunitat per discutir què vol dir la regla de 3 i si realment és adequat presentar aquesta estratègia com l'estratègia bàsica per resoldre problemes de proporcionalitat en l'aula. La idea bàsica és la proporcionalitat. Molt més enllà que la regla de 3. Els alumnes el que passa és que s'obliden. Pregunta, he de multiplicar el 70 per el 30 i dividir entre 100 o he multiplicat el 70% i dividir entre 30 o totes les possibilitats diferents? Nosaltres creiem que és molt més interessant treballar en taules de proporcionalitat que deixen sempre molt clar a l'alumne què estem fent, per què dividim entre aquest nombre, per què multipliquem per aquell, que no aprendre una regla de memòria mnemotècnica que perd tot el significat de què estan calculant. I per tant, nosaltres substituïm sempre la regla de 3 pel que es diu taules de proporcionalitat. I la qüestió és que en l'actualitat, en un ensenyament més competencial, el que ens interessa és que tinguin idea del que està passant aquí. Perquè a més això és molt més útil per càlcul mental.